Hola, buenas noches. Mariano Rajoy lo ha dicho en voz alta. Cataluña no es ni ha sido nunca una nación. Durante años, la dictadura nacionalista catalana nos ha hecho creer lo contrario, basándose en falsas leyendas y mitos perversos. La Fundación FAES tiene los documentos que lo demuestran. La verdad sobre Guifredo el Velloso. Oh, mon ami, Guifré le Pilós, tu ets ferí. Je ve agrair la teva ajuda. Te vull donar un blasó perquè sigui ton escut d'armes. Taquis! Un moment! Abans de fer res, vull que quedi clara una cosa, perquè no sigui dit. Accepto les 4 barres perquè queda mono i prou. Home, però és un símbol nacional. Res de nacions. Deixem-nos de debats estèrils. Una cosa és fer 4 ratlletes amb sang i l'altra és fer una nació. De nació res de res, eh? Home, però tens uns comtats que... Comtats. Però teniu una llengua. 2 llengües pròpies. I per molts reialmes que hi hagi, l'única nació és Espanya. Però si Espanya encara no existeix. Tranquil. Ja existirà. Ja existirà. Tallem! És bona? Què tal? Molt bé, comte Guifré. Perfecte, de veritat, Endavant. Molt bé, lloat siguis, jove vassall. Escolta'm, però francament no entenc res. Jo no vaig fundar Catalunya? Però, home, és un gag. Un gat? On? No, un gag, humor, ironia. Ironia. Sí. Saps què fa molta gràcia? No. Tallar-li el cap a un serraí. Sí, però no és el nostre tipus d'humor, A més, amb la televisió pública, bueno... Si fos una privada... Ei! Guarro, què fas? Però compte! Però qui fa? Però que vostè és el pare de la pàtria, home! És que quan veig aquestes fembres... Home, el príncep de Felip. Hola. No, el comte de Barcelona i príncep de Girona. El comte de Barcelona. ¡Soy yo! Ese tipo me resulta familiar. Claro, porque son familia, pero con 11 siglos de diferencia. És per mi un motiu de fonda satisfacció. I quantes terres tens? Bueno, pues yo tengo un piset en la Zarzuela, molt mono, ideal para yetes. Sí. Comte Guifré, per favor, deixi de perseguir dones. I homes.